Milers de voluntaris continuen lluitant cada dia contra el xapapote que embruta les costes gallegues. Entre ells hi ha molts ciutadans de la nostra comunitat, veïns de Catarroja, de Castelló o d'Alacant, per exemple, dedicats a recuperar les platges de Galícia pràcticament les 24 hores del dia. Hem passat la setmana amb ells i també hem comprovat què es fa amb l'ajuda aportada per la Generalitat. És el rostre de la tragèdia. Tenen en comú l'esperança de recuperar el passat, de passejar per platges daurades d'arena fina, de tornar a eixir a la mar. Són els protagonistes de la lluita diària contra la marea negra. Cada dia tornen al mateix punt, cara a la mar. Agenollats, dèbils pel cansament, li demanen una treva a la mar, un canvi en la direcció del vent. És un via crucis que no se sap quan acaba. La costa de Galícia és la principal afectada pel verí que ix del Prestige. Una massa viscosa de fuel que negrís tot el que toca. La contínua arribada de petroli a la costa, dia rere dia, manté ocupats milers de voluntaris, soldats i pescadors. Entre ells, prop de 70 valencians netegen la zona que hi ha entre les ries de Pontevedra i Arousa. Esa zona es una zona donde la Comunidad Valenciana puede aportar su experiencia y su voluntad de ayudar, ¿no? Porque tú acabas que los voluntarios pues es un componente importante, son casi 60 voluntarios que van a venir todos los viernes en los próximos 2 meses y que vamos a ayudar en lo que nos digan, ¿no? Que eso es lo que realmente queremos aportar. Volen ajudar i tindre una experiència. Alguns són estudiants, uns altres ja treballen. Tots passaran una setmana netejant les platges de Pontevedra. Tenemos un trabajo, digamos, más complejo porque es en rocas, etcétera, y es arrancar lo que es el fuel de las rocas. Y luego tenemos un trabajo bastante más ingrato porque, por la cuestión de que no cunde nada, que es el trabajo de recoger galletas que llaman aquí, y que hay que trabajar sobre la arena. Es muy pesado porque no cunde nada. El treball no és com el que han vist en televisió. 2 mesos després de la tragèdia, la faena és més especialitzada. Traure el fuel apegat a les roques i a replegar les minúscules plaques de combustible de l'arena. Més ingrat i costós, però igualment necessari. Bueno, este és el que en realitat fa molt de mal perquè se queda tot agarrat a les roques. Somos un trabajo de equipo, igual me estuviera yo lavando platos para los que están aquí trabajando, pues, cocinándoles la comida, sea lo que sea, somos un trabajo de equipo, los que están trabajando ya más arriba, quitando chapopote grande, somos el mismo equipo. La frustració naix en eixir el sol, en tornar a veure les platges i les cales com estaven el dia anterior. El Prestige continua enviant la seva càrrega maleïda. El treball del voluntari es basa en la constància. Cada dia venen al mateix punt, netegen les roques quasi en cullereta, però l'endemà tot torna a estar com al principi. És un repte a la seva paciència, però l'entusiasme és el mateix del primer dia. Membre de la Brigada Valenciana és aquest home de 69 anys, el major de l'expedició. Està acostumat al treball dur en una fàbrica tèxtil. Si l'enemic, la nau de ferro, no es rendís, ell tampoc. La pena que me da es que me voy a marchar y va a quedar esto más o menos igual. Claro que lo que yo he quitado, eso ya el mar ya no se lo lleva, eso está más claro que el agua, pero hay tanto que quitar que da pena, porque este es un terreno maravilloso, esto es muy bonito, muy bonito. A mí el mar es una locura para mí. Confío en que se acabe esto y que nunca más. A l'illa d'Ons, parc natural de les Illes Atlàntiques, les plaques negres arriben al mig metre de gruix. Allí estan concentrats soldats i voluntaris, alguns també valencians. Fa 2 mesos que conviuen. El difícil accés a algunes zones de l'illa fa encara més difícil el treball. En ser barrera natural de les ries baixes, les costes arrepleguen gran quantitat de fuel. La millor manera d'evitar-ho és tractar d'interceptar-lo abans que arribi a la costa. Este és l'únic treball dels pescadors gallecs des de fa 2 mesos, traure quitrà d'alta mar. El puerto está totalmente parado, están los barcos todos en puerto, la pesca totalmente. Lo de los cultivos de bateas no, que seguimos trabajando.
pero después los barcos de pesca aún no salen a la mar. Que traes malas noches de ensueño y malos recuerdos y bueno, habrá que superarlo con coraje y poniéndole pecho. El poble mariner d'Ogrove viu de la mar. La pesca és la font d'ingressos de milers de famílies. Avui el pescador està amb la corda al coll. És l'únic tema sobre el qual es parla al poble. Con la moral baja porque no hay dinero, no sé eso, y además con las esperanzas de que no se puede. Y gracias que vienen mucha gente de afuera, que vienen muchos a ayudar a limpiar. El voluntari és benvingut a Galícia. L'últim dia els valencians són despedits amb una queimada. Terra, aire, mar i foc, un conjur que convida a participar de l'experiència. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente, e aquí e agora, facede cos espíritos dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada. L'endemà en vindran uns altres des de la nostra comunitat, però cada volta en són menys els previstos. El futur de Galícia depèn de la seua solidaritat.